¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Anem sumant fricades a la segona hora, després de la mascata. Arriben les ocurrències dels amics de Forocotxes. No sé com te'ls has trobat aquest matí. Bueno, calentets, com sempre. Sí, oi? Com sempre. Estan a l'última, sempre. I hi ha temes més d'actualitat i menys d'actualitat. Un que m'ha agradat molt al plantejament. Aviam, un senyor... Aviam, comencem bé, eh? Aviam, és que, clar, a vegades no sé com agafar Forocotxes, de veritat, està generant uns abans i un després en la meva vida, Forocotxes. Un dels temes del dia d'avui era aquest. Lo siento, pero esta choni me la pone como el zapato de Miliki. Ai, que era gran el zapato de Miliki. De Miliki, sí, pobret. I posa... I el tio posa una foto de la cantant Xara, del duet Kiko i Xara. No, això ho estic dient jo, Víctor, no posis reverb quan parlo jo, que si no la gent es tornarà loca, es pensava que són gilipolles. Més del que hi ha d'allò. Li posa una foto de la Xara. Sí. No sé si la recordeu. Kiko i Xara, però ara Kiko mateix Xara estic entrant eren uns... Bueno, eren uns d'aquests de tecnorumba balada. Ah, molt bé, com una mena de camela. Era com Los Caños. Sí. Era més balada tot, eh? Era més adult-oriented rock. Amb Parental Advisory o no? No, que va, perquè eren molt tendres, eren germans o cosins i no sé. Ui. Bueno, com més cosins, més endins. Sí, no? És el que anava a dir. Kiko, amb Q o amb K? No, amb K. Dos K's i Xara, S-H. Bueno, total. Esta choni me la pone com el zapato de Milik. Ja ha dit aquest senyor. Bueno, no passa res, però una foto. I algun forero molt savi li ha posat... Pon una foto del zapato de Miliki. Clar, perquè no el tenia present. No el tenia present, clar. Eren sabatots de pallasso. Clar, no la Sebago de Miliki. No, home, no. Hombre, que en devia tenir, també. No, de quan anava a negociar els pressupostos del programa de tele. No te'l vulguis trobar, eh? Verge santíssima, no. Miliki negociant? Tu saps com ha de ser? Home, el despatx, eh? Sí, no et destrueix, eh? Bé, va, molts temes d'actualitat. Per exemple... Última hora, terremoto de 7.7 en Pakistan. Sí. Comentat, que mala suerte, que t'han adonat, fins que algú ha hagut de fer l'acudit, que estava esperant molta gent. Feia estona que està la cosa movida per allí. Clar, què has de dir? No? Clar, és que ja has d'acabar amb la conversa en aquests moments. Vull dir, sempre hi ha algú que ho diu, això. Igual sempre que, hi ha algú preparat. Igual que no s'acaben mai els eufemismes per descriure l'excitació sexual, com la sabata de Miliki, tampoc s'acaba mai la incorrecció política d'alguns comentaris. No tenen límit, i menys a Forocotxes. No acaba mai. Temes molt interessants, per això també. Sempre hi ha el tema científic, ens agrada molt, i els foreros també. Sí. Per exemple, aquest tema. Nuestro ADN fue fabricado por una inteligencia extraterrestre. Ah. Que s'ha dit moltes vegades, sí, no? Sí, que van venir aquí amb una mica una mostra d'ADN, sí. Ho van barrejar amb el que hi havia a la Terra. Sí. I van sortir les persones. I van sortir, home, que em sembla molt més normal que no dir que l'home ve del mico. Home, o que ens van fer amb fang. Home, és que això ja... Igual és... Treure les coses una mica de mare, eh? No, crec que van venir uns marcianos amb unes naus, i van posar ADN, van tirar l'aigua... No. I llavors no, ja es van fer les persones. No, que no he de tirar-lo l'aigua, que era un laboratori. Un laboratori. O sigui, van venir amb la personeta feta. No, van muntar el laboratori aquí, a veure què vam fer esto, i després van deixar córrer la gent com en Gargamel amb els barrufets. Gargamel amb els barrufets és realment una metàfora de la creació del planeta Terra. Perquè Gargamel va crear els barrufets. Es va crear ell, sí. Doncs mira. Vale. Ell realment... Sí, era una història... No, realment amb Gargamel només crea la barrufeta, crec. A partir d'aquí traieu vosaltres els pròpies conclusions, eh? Doncs, bueno, en el cas, nuestro ADN fue fabricado por una inteligencia extraterrestre. Bueno, un dels primers comentaris és... Vete a cagar, anda! Oh, sí, bueno, però directament, perquè ja, aquest és el dual de creacionistes i darwinistes, doncs està molt estesa a Forocotxes, no? I li està dient que vagi al lavabo a deixar una mostra d'ADN, precisament. Suposo que sí, suposo que és bàsicament això. Un altre forero li diu... Espero que pillen a l'extraterrestre los cojones que se le ocurrió fabricar el ADN gitano. Va fer per tots els gustos.
Clar, jo crec que és el mateix, que és el mateix de tots els éssers humans, però bueno, aquí cada qual és lliure de dir el que vulgui. I finalment, en tema de la polèmica de la jornada Rossi Márquez, hi havia molts temes oberts. Hombre. Qui no entraré ja a dir qui té raó, qui no té raó, però ells han anat per una altra banda i han... encara estic parlant amb Revert, jo. Sí, avui, sí. Avui no estem. Avui no estem. Avui és dilluns, lunes, eh? Ara. El tema és, ara sí, entre Revert, ¿por qué cae tan mal Jorge Lorenzo? Que això és veritat, eh? És un tio que cau malament, no estic dient jo, eh? No, és bastant generalitzat, sí, és cert. Vull dir, així com no trobaràs gaire gent que li caigui malament en Marc Márquez o en Rossi, tampoc. Fins al dia d'ahir hi havia molta gent que hòstia, el Rossi ens caia supersimpàtic i divertit, doncs mira l'ara. Ara què hem de fer? A mi em cau igual, eh? No, vull dir, no... Va tenir un pronto. Vull dir, aviam, va tenir un pronto. Vull dir, tens en Márquez allà que t'està... Vull dir, que igual molts haguéssim reaccionat així. No, això no vull dir que em caigui malament Márquez, res més lluny de la meva intenció. Més Márquez, un tio que cau molt bé i és molt simpàtic. Però se la volien centrar en Jorge Lorenzo i un tio ha donat aquesta resposta. Porque se parece a John Cobra. M'ha agafat per sorpresa i sí que és veritat. I sí que és veritat que sembla una mica John Cobra i potser aquest sigui el motiu, no les seves actuacions dins i fora. És com el germà gordo de Jorge Lorenzo, en John Cobra. La fesomia recorda bastant, eh? Bastant. En fi. De lluny no sabries dir quin és quin, eh? No. Crec que ho hem de deixar aquí, nois. Ho deixem aquí, així està el panorama Foro Cotxes. Moltes gràcies, Jair. De res. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.